Estic davant del plat més festiu de la setmana, la paella. Un plat fantàstic. I no només el dijous, que per lo vist és el seu dia. És un plat que pot anar bé cada dia. Quina bona idea que van tindre els àrabs quan van introduir l'arròs a la península Ibèrica. Ja fa molts segles, això. En canvi, aquí, a aquest restaurant, a l'Elche, fa 50 anys que fan uns arrossos per morir-s'hi. I és que l'arròs té fama de ser un plat molt consistent, però en canvi jo dic que és un plat de pura dieta mediterrània. Perquè, a veure, què té d'ingredients? L'arròs, té peix, té oli d'oliva, té verduretes i no gaire res més. Per tant, qui diu que no és un plat saludable? És un plat màgic i té un sabor, si està ben fet, és clar, que no és fàcil de trobar. Cal dir per això que és un plat que és consistent, que té la seva energia, perquè té una miqueta de tot. Té proteïnes, té carbohidrats, té vitamines, té antioxidants, té greixos monoinsaturats, en fi, una bona llista. Un suggeriment, feu un bon plat de paella, com aquest, un plat luxós com aquest. Acompanyeu-lo de què? D'una amanideta, una rúcula, unes fulles de rúcula perquè donen fibra, contrasten el sabor. I com a postre què fareu? Un pastís? Home, no. Com a postre, una fruita del temps. Unes maduixes? Unes maduixetes amb una mica de suc de llimona, perquè això fa baixar la paella. Per tant, mireu quin menú us acabo de fer. Plat de paella de marisc, una amanida i unes maduixes. Proveu!